Quan arriba la calor, les persones busquem refugi del sol i les altes temperatures. És una cosa que s'ha fet tota la vida, però ara té un nom, refugis climàtics. Aquests espais són equipaments o zones verdes on tota la ciutadania pot anar per evitar cops de calor i millorar el seu benestar davant les altes temperatures. En total, al Prat són 14 equipaments municipals i espais públics. Els equipaments compten amb climatització i personal de suport per a aquelles persones que ho necessitin davant d'un cop de calor. Si és un espai tancat, doncs està climatitzat i també hi ha un referent per si no et trobes bé que puguis avisar. I després amb els espais públics, com jo diria, a vegades així explicant-ho, davall d'un arbre ja és un refugi climàtic. Però tenim espais a la ciutat que donen aquest benefici, que donen aquest espai, doncs que ens ajuden a que puguem estar una miqueta més fresquets i puguem suportar millor aquestes altes temperatures. Ho estem revisant tot, estem revisant horaris, estem revisant inclús que si la onada de calor fos exagerada, doncs que inclús espais tancats es poguessin obrir. Concretament, l'Ajuntament ha identificat 9 equipaments municipals per a aquesta finalitat, entre els quals els complexes esportius municipals, els centres culturals i el casal de la gent gran del Remolar. També es consideren refugis climàtics per les seves ombres, bancs i fonts, alguns espais com la Pineda del Parc Nou, el Parc de la Solidaritat, Jardins de la Pau, el Fondo d'en Peixo i la plaça de Luis Braille. L'habilitació d'aquests refugis climàtics ja estava contemplada per la declaració d'emergència climàtica que el ple va aprovar al setembre de 2020.